si hem sigut capaços d'aprovar un pla de l'energia que parla de les necessitats energètiques a Catalunya i també de les possibilitats de la interconnexió, també és possible que els mateixos partits arribem a un acord de cara als propers anys. I més tenint en compte, com us dic, que hi ha una part de la decisió que no correspon a la pròpia Generalitat.